A veure, amb què arrenquem l'actualitat del detall dels minoristes, Pau? Això, amb què arrenquem? Va, doncs vinga. Vinga, comencem amb la canonització dels papes Joan Pau II i Joan XXIII. Olé! Papes! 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 Si ens deixen Carme Forcadell i Maria Vilabadal, en parlem amb la nostra experta en afers religiosos, Teresa Forcadell. Ah, menys mal. Perdó per existir, perdó. No, home, no, no és això. Calla, calla, que m'està fent la tensió. Teresa. Són aquests d'aquí darrere que parlen, no estem pas dient nosaltres. Sí, sí. Teresa Forcadell, endavant. Déu vos guarda a tots. Déu vos guarda, Déu vos guarda. Però la Teresa, una pregunta? Boig per tu. Pau. Com es sent davant la canonització d'aquests dos papes? Doncs estic... Em sento com paquirrint, vaja. Què vol dir com paquirrint? Sí, sí, sí. De què? De lletja? Perdona? Lletxo com el paquirrint? No, no, no és això. No, no és això. Però expliqui, segur que no és això. Per què sent com el paquirrint? Sí, perquè tinc dos papes molt diferents. Un seria com en paquirrint, pel descans, sí. I l'altre com Julián Muñoz. En Pau no el deixen. Heu entès? Heu entès el que... Sí, sí, he fet una broma. Sí. Ai, no us diré quin és el meu favorit, no. No ho penso dir, no penso dir res. No penso dir cap dels dos si qui és més el papa, este papa o l'altre, no. Però jo us dic ara que en Joan Pau II no el veuries mai en un mític de l'Arcadi Oliveres. Gràcies, Teresa Forcadell. No penso dir res, no, penso, no em traureu, no em traureu. Esto de los papas sí. Ha tenido mucha gracia, no, este fin de semana en el Roma, en Roma. Gràcia i ha anat bé pels ingressos de Roma, sembla ser. Claro. Sí. Però no està demostrado que un papa, después de dejar de ser papa, sí, pueda ser mama. ¿Y por qué ha de ser mama? Si se canvia el sexo, puede ser mama. Molt difícil, eh? A veure, l'únic papa que ha deixat de ser papa i encara és allà és Ratzinger. Ratzinger, si se operara el sexo, seria una mama. No tenim coneixement sobre aquest tema. Vale, perfecte. No en tenim. A veure, Mònica, ens acompanya una persona que, atenció, ahir va assistir a la canonització. No! Exacte, Miquel. Company, jo vaig ser la canonització d'un papa i el seu líder, l'Adrià Bundí. A veure, Miquel, no parlem de tu ni parlem d'això. No van canonitzar el grup un papa, van canonitzar a Joan XXIII i a Joan Pau II. Caram, Joan XXIII, ho entenc, però com poden canonitzar el flamant Joan Pau II si encara és viu? A veure... Com sempre et passa quan entres en aquest estudi, tornes a estar a l'època del Pastagansa. Sí. Pots, sisplau, sortir de l'estudi, sí? I fer que llavors surti Mikimoto i qui entri sigui Miquel Calzada, l'actual. Vols Miquel que Calzada? Jo creuï la porta? Creues la porta, vagi, et concentres, em concentri, et purifiques del em passat purifico, i entro, entres com a Miquel Calzada. I sóc Miquel Calzada? Vinga, va, provem-ho. Sense canonitzar, tot això, a veure. Mital, ara ja està aquí. Ei, companys, de què parleu? A veure, estàvem parlant de la canonització dels dos papes d'ahir. Exacte, dos homes que van fer molt per la independència de Catalunya. Així? Un dels miracles atribuïts a Joan XXIII és que l'Oriol Junqueras li va resar perquè Pere Navarro fos escollit primer secretari del PSC. Guachilotes, com sois? Carme Chacón, què passa? Què ens vols dir? Per res. Ah, no. Res, si està. Estem exagerant. No, res, està canyon, no. La Chacón, ja ho sé. Està canyon. Estic moraneta, a més a més. Estàs canyon. Estic tot el dia a la platja. Què volies, Carme? Doncs ara que heu dit això d'en Pere Navarro, és molt fort, oi? És que l'últim que t'imagines quan vas a una comunió és que l'hòstia te l'enduguis tu. A veure, Carme, no facis bromes amb ostres, això. Ostres, és que... Saps què vull dir, no? A veure, estàvem parlant del Vaticà i dèiem, Mònica, que volíem parlar amb una persona que va ser a la canonització i és la reina Sofia, benvinguda. Oh, sí. Vassallos, com estàs? Home, em pensava que encara era Roma, que em sembla que avui la rep el papa Francesc. Sí, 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 he estat per esta mañana. Ara, passo por aquí un momentito, digo dos declaraciones y me vuelvo. Mamá, tráeme algo de Roma. ¿Qué quieres? ¿Macaroni? Macaroni o penne. Penne. Un penne rigati. Penne rigati, sí, te parece? Que Leti le era mucha ilusión. No. I com ha anat avui l'audiència que ha tingut amb el papa? Mira, he passat una vergüenza. ¿Per què? Ay, ¿qué ha passat? ¿Qué ha passat? ¿Qué ha passat? Ay, Mónica, de verdad, lo de siempre. Es que no lo puedo sacar de casa. ¿Qué? Juan Carlos le ha intentado meter mano. Aquí. Aquí. Home, no. El papa. Lo que ha dit. El papa. ¿Per què? Como va con falda. Home. Juan Carlos pierde la cabeza cuando ve una falda. No, home, no, sí, no, con Ratzinger era peor.
porque como tenía acento alemán, él solo ponía perraco, perraco. Cambiem de tema. Estàvem parlant de les... Papà li ha metido mano al ratxe. No. Com va anar la cerimònia? Oh, es precioso. Eso es una cosa bonita. Mucho gusto. Tuvieron al todo. Es una ceremonia con gusto. Se nota que la gente que son de clase alta, que son de... de pasta, o sea, la próxima vez me llevo a toda la familia para que lo vean. Porque, claro, hombre. Bueno, menos a Froilán no creo. ¿Por qué? No, es que no lo dejen entrar en el Vaticano. ¿Por qué? Ah, tonterías, porque la última vez le rompió un brazo a la Piedad. ¿A la Piedad de Miguel Ángel? No. A una monjita, Sor Piedad. ¿Ah? Sor Piedad, que hacía visitas guiadas, sí. No, a la Piedad de Miguel Ángel solo le dibujó un bigote. Ahora sí que estén parlando de la estatua, ¿eh? Sí, no, la monjita ya llevaba el bigote cuando llegamos. I seguim amb l'actualitat i obrim un bloc dedicat a ciència i tecnologia. Home, suposo que Lord Megabyte ens parlarà dels 3 milions de cartutxos del videojoc de té trobats al desert de Nou Mèxic. Bon, Mònica, aquí hi ha mojijijaja, ¿vale? Però això és una tragèdia, el que passa. Això és com una fossa comú de l'entreteniment cibernètic. Però, ¿vale? Home, no. És veritat o no és veritat que era el pitjor videojoc de la història? Bueno, podràs jutjar-ho tu mateixa, perquè has portat un Atari i un cartutxo del joc de té, ¿vale? Oh! L'has portat aquí? És autèntic? Espera, no tenim allò, temps, eh? Bueno. A veure. Està carregant? Està carregant. Això trigarà una mica, ¿vale? Si voleu anar parlant d'un altre tema, endavant, jo ho vaig fent, eh? Doncs mentre carrega el joc de té, parlarem d'una notícia científica, i és que han alliberat mosquits transgènics per lluitar contra el dengue. Aquests mosquits són estèrils i d'aquesta manera s'espera reduir la població. Mm-hmm. Un moment, escolti, realment. Sí. No he entès la notícia. O sigui, els mosquits són estèrils. Què és el dengue? El dengue és una malaltia que hi ha a l'Àfrica. Ah, val. I amb aquests mosquits estèrils s'espera que com que les femelles només copulen una vegada i es moren... Hòstia, gilipolles. Aquells, sí, aquells una ous... Una vegada i es moren. Els ous que sorgeixin de les còpules amb els mosquits estèrils... Doncs com es reduïen la delegació del Vaticà. Ah, però el dengue s'agafa, si pilla, si te pica un mosquit, entenc. Sí, una mosquita, que jo crec que aquí ens fa falta el criteri del doctor Ponset, que ens ho expliqui. Espera un moment, jo vull ser com el mosquito, almenys abans de morir una vegada que ho faci, no? A veure. Però què passa? Que els mosquits aquests, els transgènics, què passa? Estan superbuenos. I les mosquites els clar, paren a tots. Els han fet ja més guapos perquè les mosquites vagin allà i així es va reduint la població. Bueno, o igual els no han sabem, posat un miembro viril més imponente que el normal. Home, sí, una femella... mosquita folla un cop a la vida i es mora. Aquest llenguatge, Tries. Doctor Ponset, pot posar, si us plau, una mica de llum científica en aquesta qüestió? Hola, molècules. Hola, molècules, gegant. Això que ha explicat l'escrivà, no?, és amazing. Sí. Sabeu el que costa fer una lligadura de trompes o una vasectomia a una mosquita? Una vasectomia a un mosquit, voldrà dir. Mosquit. A un mosquit. Mosquit, senyora. Mosquit. Quina diferència hi ha? La vasectomia en el mosquit, la lligadura de trompes. Exacte. A la mosquita. A la clar, mosquita. Com veuen que és una primer, una mosquita clar, o un mosquit? Amb una lupa. Ah, perquè les mosquites deuen portar melena, cabell recollit, doncs una cua. Les que van en cua són... Van con tanga, les mosquites. Va. Estem parlant, sí? En el terme de mosquitos, d'unos huevos más pequeños que les pilotetes aquelles que se't fan entre els dits dels peus, eh? Això és la manera científica d'explicar-ho? La manera més rigorosa que ha trobat el doctor Ponset. El paral·lelisme més fàcil que he encontrat. Ja. Si els mosquits, per exemple, tinguessin penis de 23 centímetres, que estem parlant d'un tamany considerable. Home, sí. Ja per humans ja és considerable. No m'estic mirant al mirall, però no, quasi. No, quasi. Què els hi passaria als mosquits? No ho pot fer, perquè... No podria levantar el vuelo. Clar. És com si un avió està con sobrecàrrega. Sí, no ho podem imaginar. I si et piquen, a més, podries quedar embarazada. Com a mínim. Com a mínim. Però no, perquè jo he estat con el equipo científico este que ha hecho esto. ¿Y qué? Y hacen cosas increíbles. Una vez li van fer la circuncisió a una pulga. Però per què li haurien de fer una circuncisió a una puça? Hombre, ¿por qué va ser? Porque era judía. Primer van intentar posar-li preservatius als mosquits, però no va funcionar. I perquè no se'ls sabien posar, els mosquits? No, se ve que con el calentón no se lo ponían. No hay nada peor que un mosquito caliente. Ese hijo de puta que por la noche no te deja dormir.
Aquest és una mosquita. Aquell que ve l'orella, aquell que ve l'orella, diu-te... Sí, però... Que van calents. Perquè podríem picar sense, sense venir l'orella, a part d'avisar-te. Igual ens estan intentant dir alguna cosa, eh? Comunicar-se. I no els hi fem cas, ja. Jo estoy por decir, si me tienes que picar, pícame. Pero no me tormentes durante dos hores. Però no m'hi avises antes. Ja. Clar, jo no crec que venen i diuen, ara te picaré. I què més van fer aquests científics que estaven investigant això dels mosquits? Bueno, després van fer la pastilla del dia després. No va funcionar per a les mosquites. Clar. I elles no hi van al cap. No n'he vist cap entre el cap. Perquè estes eren una mosquita muerta, ¿sabes? Ja, ja, ja. Va muy perra. I al final van dir, pues mira, los capamos a todos. Escolta'm, i com han fet per esterilitzar-los? Que encara no ho ha aclarit, això. Pues esto lo... Exactament. Ah, mira, ja viene otro. Sí. Com ho puc fer per esterilitzar el meu mosquit? És la consulta de la Consol de Blanes. Això parlareu avui a la nit dels ignorants, senyor Solà? Ah, exactament. De seguida tindrem respostes al 93-201-7474. I també farem una mica de Zazesizó a la nit dels ignorants 2.0. Esperem el Zazesizó amb moltes ganes, però la pregunta aquesta de com van esterilitzar els mosquits era per l'Eduard Ponset. Gràcies, perquè m'hi havia interrompido. Sí, digui. És molt difícil. Jo una vegada, per a un experimento científico, tuve que extraer esperma a un mosquito. Ah, sí? Sí. Quin experiment era aquest? Bueno, este extraer esperma a un mosquito. Era aquest l'experiment. Consistia en això. Molt bé. I com ho va aconseguir? Al final le hice pasar a una salita que tengo en casa con un bote de plástico y una pequeña pantalla de plasma con un vídeo Betamax y unas peliculitas. Y él ya me dio no la, li va donar la mostra, la, no me dio la muestra, sí. Uy, ¿qué es aquest xoroll? Bueno, això ja quasi està, eh? És el joc d'IDT que ja està carregat. O sigui, ara veurem, podrem comprovar en directe si és el pitjor joc de la història. Vale, venga. A veure, per començar, a veure que los gráficos son una merda, ¿vale? Que al seu costat el teletexto sembla el Call of Duty. Venga, voleu provar o no? Qui s'anima? A veure, el juego de pau, vinga. A veure, ui. Ay, ¿cómo va eso? No, mal. Ay, ¿el botón de chichachones? No, no, ya. No, no, el ET no pot ballar, senyora. És paticorto, ¿vale? Venga, ¿algú més vol jugar o què? ¿Algú més vol jugar? Jo, Mario Serra. Venga, atenció, però proposo un joc molt més divertit. Bueno, no serà difícil, eh? Anagrama de ET. A veure. L'hem de fer nosaltres? No, si et sembla, que el faci. Hem de fer un anagrama de ET, home. Una pista, no? Vaig, una pista. Et dic una pista, una pista. Et dono la infusió. Sí. Dues lletres. Ja sé per on va. La T i la E. Sí, eh? Sí. Et dono la infusió. Com dient, té la infusió. Ja, ja, dues lletres. Sí, ja, eh? Crec que ja has dit la solució, eh? Roibos. Sí. Ah, bueno, sí, així ja no... No, no, roibos no. Quina deu ser? Té, té. Punyol. Així ja no faig baixar la Núria Ventura. Molt bé. Algú més vol jugar al joc de té? Pues ya lo pruebo yo. Venga, señora, venga. Voy allá, ¿eh? Venga, espera en seguirle. A ver, ¿cómo juega usted eso? Salta, salta. No, no, si no salta, no, no. Sí. No, esto es un... Si esto ya se hace así todo pues, el rato, ¿eh? Mira, derecha. No, pues esto ni los botones de derecha e izquierda, no, ni de no, sal. No, muy divertido, dispara, ¿eh? Dispara, dispara. Si no fa res més que això, ja aparca, jo aparca. Vull passar-me bé fent la declaració de renta. Va provar padre que amb aquest videojuego, ja t'ho dic. Pensa que és l'amor a primera vista, no? Dispara, dispara. Dreta, dreta, dispara. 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 Per què no el tornen a fer? Ai, què, per si... L'amor a primera vista, no? Ai, l'amor a primera vista. A mi m'agradava, Maripau, això, eh? A mi m'agradava molt. Aquests dos mosquits que tenim avui aquí al costat estan en fase d'aparellament, no? Quins mosquits? Escolti, volen anar acabant la partida? Dispara, i a veure si pulso este botón... Ui, què ha fet? Però esto qué es? Si ha aparcat l'ET al carril bú, la senyora aquesta. Ah, però esto no se le podía hacer. Que no se podía hacer, anda. Venga, pues hacerme la foto, hacerme la foto. A ver si me coges. Ui,